Comarques.doc. La comarca del Priorat limita al nord amb les Garrigues, a l'oest amb la Ribera d'Ebre i a l'est amb el Baix Camp i la Conca de Barberà. I la trobem separada per les muntanyes de Prades. El Priorat és una comarca que té muntanyes força escarpades. La Serra de Montsant domina el paisatge de la comarca. Joaquim Casas va escriure: el Montsant, vist a distància, és com un enorme mural petri, blau i rosa, violaci, ancorat en un mar de terres d'un secà desesperat, rabiós. Contemplat a quatre passes a la seva base, fa l'efecte d'una paret ciclòpia aixecada per un equip d'atletes gegantins. Les terres estan cobertes de pissarres llicorelles. Els ceps que hi creixen produeixen el vi que defineix la comarca. La vinya, que és la protagonista del paisatge, va envoltant els pobles. A dins del Montsant hi trobem molta tranquil·litat. A la Serra de la Llena hi ha indrets molt bonics amb boscos frondosos i roques retallades. I també hem d'esmentar les oliveres i els ametllers escampats al pla, les peònies de fulles vermelloses i els boscos de roures revoll. Al Priorat hi trobem moltes feixes. Algunes són feixes abandonades que s'han cobert d'avellaners i altres reflecteixen la labor i el sacrifici de tants veïns que generació rere generació les han anat treballant. Parlar del Priorat és parlar de vi. La geografia i les dures condicions climàtiques incideixen en l'elaboració d'un vi amb personalitat pròpia i amb denominació d'origen Priorat i denominació d'origen Montsant. Les carreteres estretes i sinuoses que travessen la comarca del Priorat ens endinsen a paratges plens de vinyes i de roques retallades. L'entrada al Priorat s'ha de fer pel Coll d'Alforja. Tindrem una sensació esglaïdora, i això voldrà dir que hem entrat a la comarca presidida pel Montsant. L'escriptor Víctor Mora va escriure: el Montsant, vist des del Coll d'Alforja, sembla flotar sobre una superfície blavissa i esvaïda que n'eleva de forma etèria les cingleres. Limitant amb el Baix Camp, trobem el municipi de Cornudella de Montsant, que ocupa la vall alta del riu de Siurana i se situa entre la Serra de Montsant i les muntanyes de Prades. Els atractius més importants del poble són les antigues cases de pedra i el celler modernista de Cèsar Martinell. A la vall del riu de Montsant i envoltat de les serres de la Llena i de Montsant, trobem el poble d'Ulldemolins, al bell mig d'un paisatge típicament rural. Als camps hi trobem les oliveres, que guarden el secret d'uns olis molt saborosos. És una terra de gran tradició culinària i el plat típic de la vila és la truita d'espinacs amb suc. A la rodalia del poble, a prop del Congost de Fragarau, obert pel riu de Montsant, hi ha l'ermita de Sant Bartomeu, una de les més antigues del país. És d'estil romànic i està situada en un entorn esfereïdor. Una altra ermita del poble és la de Santa Magdalena, als peus del Montsant. Es va construir durant el segle XVI i s'anomena la Catedral del Montsant.
Amb el pantà de Siurana als peus del turó i enmig d'un paratge majestuós hi ha la vila de Siurana. Josep Carner va escriure: allà dalt és Siurana, aspra i ardida, ben arrapada a la salvatge altura, coronada d'espais, de vims cenyida, tota daurada i negra de vellura. Des de Siurana es veuen soledats. Ella és una impassible sobirana, dominant els voltors i els espadats. A sobre de la cinglera hi podem veure les restes de l'antic castell. I al costat del castell, l'església de Santa Maria, que és d'estil romànic i que data del segle XII. Entre els penya-segats de la vila destaquem el que es coneix com a Salt de la Reina Mora. Segons explica la llegenda, l'última reina sarraïna de la zona s'hi va precipitar voluntàriament abans de caure a les mans dels cristians i va deixar marcades les petjades del seu cavall a les pedres. Els camps d'oliveres i el procés laboriós de l'elaboració de l'oli han estat reconeguts amb la denominació d'origen de l'oli de Siurana, on s'inclouen tots els municipis del Priorat i també la comarca del Baix Camp, part del Tarragonès i de la Ribera d'Ebre. Seguint el riu de Siurana, concretament quan s'uneix amb el riu de Montsant, trobem el poble de Bellmunt del Priorat. Els atractius principals de la vila són el nucli i les mines de plom de galena que ja s'explotaven en època romana. En aquells temps destacava l'explotació d'aquest jaciment per fabricar-hi col·liris que s'exportaven al món islàmic per a la pràctica mèdica. El tancament de les mines l'any 1975 va comportar la disminució de la població de Bellmunt. Actualment s'han convertit en museu i formen part del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Al centre de la comarca, a la vall del riu de Siurana, hi ha el municipi de Torroja del Priorat. En el nucli hi trobem placetes i carrers molt captivadors que ens indiquen la història de la vila. Val la pena admirar les diverses cases pairals que trobem en el terme. Les terres de Llicorelles embolcallen els ceps del terme. La vinya és el cultiu predominant i els vins que s'elaboren a Torroja són vins amb potència, vigor i color. Si el que volem és admirar la vall del riu de Siurana, ens hem d'acostar fins al balcó del Priorat, des d'on podem contemplar una panoràmica magnífica. Limitant amb el Baix Camp, sobre la vall del riu de Cortiella hi ha el poble de Porrera. El nucli antic està format per carrerons costeruts que travessen l'antiga vila fortificada. Recorrent cada indret de la vila, en podrem admirar els edificis i els rellotges de sol que els presideixen. Al bell mig del priorat històric, i amb les vinyes com a element destacable, trobem el poble de Poboleda. La Serra de Montsant i la Serra del Molló són testimonis de racons, portals i carrers
que guarden l'encant de les viles on el temps s'ha aturat. L'església de Sant Pere, anomenada la Catedral del Priorat, és del segle XVIII i d'estil neoclàssic. Al poble de Poboleda hi podem assaborir l'arengada amb raïm, el plat típic de la vila. El massís de Montsant retalla el paisatge del poble de la Morera de Montsant. També forma part de l'anomenat Priorat històric i va estar obligat a pagar els delmes al prior d'Escaladei des del 1218. El conreu principal són les vinyes i els ametllers. Hi trobem cases de pedra força velles. Al nucli hi ha l'església parroquial de la Nativitat de la Mare de Déu, de la qual en destaquem la portalada romànica i els capitells, vestigis de l'antiga església. És un entorn ideal per fer-hi excursions. Per exemple, si pugem pel Grau dels Barrots, vorejant el Cingle fins a la Serra Major, arribem fins al Toll de l'Ou. El brugit dels salts d'aigua el sentim per cada racó d'aquest indret. El verd més viu dels arbres i les aigües cristal·lines són alguns dels elements que podem destacar de la natura de la zona. A dins del terme municipal de la Morera de Montsant hi ha l'antiga cartoixa d'Escaladei. La va fundar Alfons I al Cast al segle XII i és la primera que hi va haver a Espanya. Representa l'origen del priorat històric, perquè el nom de priorat prové de terra del prior, és a dir, el superior de la comunitat de frares de la cartoixa. L'església, del segle XIII, conserva el portal d'entrada d'estil neoclàssic. Altres dependències, com les habitacions dels monjos, ens permeten conèixer l'interior del que va ser el centre neuràlgic de la comarca. En aquesta cartoixa, els monjos van ensenyar el conreu de la vinya i l'elaboració de vins als pagesos i veïns de la comarca. A la vall del riuet d'Escaladei trobem el poble de la Vilella Alta amb el Montsant com a teló de fons. El campanar de l'església domina la vista del poble. L'església parroquial, dedicada a Santa Llúcia, està situada al nucli de la vila, on trobem carrers estrets i cases de pedra. En la unió del riuet d'Escaladei amb la vall del riu de Montsant i el massís de Montsant, trobem el poble de la Vilella Baixa. Segons la tradició, la fundació del poble s'atribueix als moros. L'antic nucli medieval és un conjunt de gran interès. L'alçària inusual de les cases i els edificis penjats a les roques ha fet que la Vilella Baixa es conegui com la Nova York del Priorat.
Al final de la serra de Montsant, a la serra dels Solans, hi ha el poble de Cabassers. Conserva diversos testimonis de l'antiga vila medieval, com el pont romà sobre el riu de Montsant. A la vall del riu de Montsant trobem el poble de la Bisbal de Falset, al bell mig d'un paratge abrupte. Seguint el curs del riu, arribem fins a la vila de Margalef, accidentada pels contraforts de la Serra de la Llena i de Montsant. Les aigües del riu de Montsant s'engorgen entre les serres, i uns quilòmetres abans de la població, la vall s'eixampla. Gràcies a aquesta situació tancada, va néixer l'expressió a dins d'una dita popular que diu «Margalef en un forat». L'any 1990 es va construir el pantà de Margalef amb les aigües del riu de Montsant que recorren part de la comarca. El jaciment prehistòric de l'Abric del Filador, situat a dins del terme de Margalef, reflecteix l'establiment de l'home prehistòric des del període epipaleolític fins al neolític. A dins del terme municipal de Margalef hi ha moltes coves i avencs, entre les quals hem de destacar la cova de la Taverna. És una cova de grans dimensions, i les roques retallades hi dibuixen uns racons molt bonics que s'obren pas entre les parets robustes que els cobreixen. A l'anomenat Baix Priorat trobem Falset, la capital de la comarca. Les restes de les muralles envolten l'antiga vila, a la qual ens endinsem pel portal del Bou, un dels 5 portals per on s'accedia a la vila. El castell de Falset és un testimoni de la història del municipi. Es diu que hi va néixer Elionor Maria d'Aragó, reina de Xipre, i que hi va viure Margarida de Prades, esposa de Martí l'Humà. Durant la Guerra Civil Espanyola es va utilitzar com a presó militar i més tard com a presó comuna fins als anys 60. El nucli de la vila el formen carrerons estrets. El carrer de l'Escoleta ens endinsa al centre de l'antic call jueu. Caminant pel nucli arribem fins a la plaça de la Quartera. Josep Maria Espinàs es va referir a aquesta plaça dient «porticada, neta i polida, ornamentada a la moderna, però conservadora d'un aire tradicional. La Quartera és la peça urbanística més senyora del Priorat, burguesament senyora». A la plaça de la Quartera hi ha 2 palaus, el Palau dels Ducs de Medinaceli, que és la seu de l'Ajuntament, i la Casa Gran, que és l'antic Palau dels Comtes de Zara, refet al segle XVIII. L'església parroquial de Santa Maria, que és d'estil neoclàssic i que té elements del barroc, domina la vista de la vila. El celler cooperatiu modernista de Cèsar Martinell, construït l'any 1919, és el testimoni d'una terra de gran tradició vinícola. A la rodalia del municipi hi ha uns paratges encisadors, com el de l'ermita de Sant Gregori, que està situada sota una balma de roca roja.
Entre les festes populars hem de destacar l'encamisada. Es diu que durant la invasió de les tropes franceses, un dia de molta boira, els veïns del poble es van vestir amb camises de fil blanques per confondre l'enemic. I el cap de setmana més pròxim al dia de Sant Antoni Abat, la vila s'omple de cavalleries guarnides que recorren els carrers de Falset. Limitant amb la comarca de la Ribera d'Ebre, de la qual se separa per la Serra del Tormo, trobem el poble de la Figuera. Als afores de la vila hi ha l'ermita de Sant Pau de la Figuera. Es considera el mirador del Priorat, perquè des d'aquest indret podem admirar tots els pobles de la comarca. Al sector més baix de la comarca trobem el poble del Masroig. Aquest municipi d'aire vinícola se situa a l'esquerra del riu de Siurana i limita amb la Ribera d'Ebre. El poblament, des de temps prehistòrics en aquestes terres, es fa evident en el poblat del Puig Roig, el Puig Roig del Roget. En plena civilització del metall, es creu que el que va provocar l'abandonament precipitat de la zona va ser un incendi. Més endavant trobem el poble de Capçanes. És el poble natal del guerriller Pere Joan Barceló i Anguera, i per això hi van alçar un monument en honor al també anomenat el Carrasclet, que va lluitar contra els Borbons durant l'11 de setembre. Per la Diada Nacional de Catalunya es fa una ofrena floral al peu del monument al guerriller, a la qual es conviden les autoritats de la comarca i algun representant de la Generalitat de Catalunya. Joan Santamaria va escriure: terra trencada i obscura, terra de llicorella, terra de vi vermell i coratjós, terra de pobles grassos, terra de camins també, per tot té entrades i eixides, perquè és terra de pas, ficada entre el camp, la mar, l'Ebre i les contrades de Lleida. Com més la veieu, més retirant-se li trobeu amb aquella altra terra llunya i vinatera que es diu Renània. Llevat del color de la gent i de la fesomia dels pobles, les serres del Priorat, la de Llevaria, l'Argentera i la de Montsant, tenen una admirable similitud amb les ribes muntanyoses del Rin. La mateixa substància, els mateixos conreus, els mateixos turonells amb un plomeret d'arbres, el mateix baf de plenitud i la mateixa lluentor grassosa. La proximitat de l'Ebre i l'aspecte majestàtic, en certs indrets fantàstic que aquest riu pren des de Móra fins a la mar, acaben de completar la semblança.